Hola, sóc la Mare Josep de la Biblioteca Comarcal de Móra d'Ebre i avui el que us porto són tres propostes de lectura per poder passar de la millor manera possible aquest confinament a casa. Abans de tancar la biblioteca l'últim dia, vaig agafar en préstec tres llibres i són aquests els que ara us ensenyaré i us proposo de llegir. Mireu, en primer lloc tinc aquí La trena de la Letitia Colombani, editat per Salamandra. Aquest és un llibre que, pel que he llegit, té molt èxit en les trobades de clubs de lectura que es fan a les biblioteques de Catalunya i m'interessava llegir-lo. Una altra proposta que tinc aquí és la del català David Nel·lo, Melissa i Nicole, editat per Columna, que va ser Premi Prudenci Bertran l'any 2017. I us he de dir que aquest llibre és un dels més prestats a la nostra biblioteca durant l'any passat. I per acabar, tinc una proposta amb to ebrenc, que són Els impostors, de la Pilar Romera, l'escriptora de Ribarroja, que em venia molt de gust de llegir. Els tres títols que us he proposat els trobareu disponibles a la plataforma eBiblio. Els podreu agafar en préstec de forma gratuïta i espero que gaudiu de la lectura. Fins la propera!